La vida en l'univers es va originar com a resultat de la combinació de la casualitat i de les lleis naturals? O es va originar com a resultat del disseny? La cosmologia del Big Bang estableix que l'univers va començar com una singularitat microscòpica d'energia inimaginable, que va explotar creant el temps, l'espai i la matèria. Amb el temps, la matèria es va unir a l'espai formant les estrelles, les quals van crear les matèries primeres dels planetes i la vida mateixa. El Big Bang sembla una manera clara d'explicar com l'univers va arribar a existir, però realment explica l'origen de l'univers, la nostra Via Làctea, el sistema solar, la Terra i la vida? O va estar Déu involucrat en l'inici? L'univers, es miri per on es miri, és immens. Tot i així, aquí hi ha un petit home en un planeta relativament petit orbitant una estrella bastant normal, una de les 100.000 estrelles de la nostra galàxia, la Via Làctea. Hi ha d'haver tantes galàxies en l'univers com estrelles de la Via Làctea. Amb tot això, els petits humans en aquest petit planeta han construït instruments que els permet veure cada vegada més a prop la vora de l'univers. Al llarg de la història, han estat molts els grans pronunciaments que s'han fet envers la naturalesa de l'univers. Per exemple, a l'hora d'escriure els ensenyaments materialistes d'Epicur, Ciceró va declarar: per Epicur, que ens va ensenyar tota la resta, també ens ha ensenyat que el món va ser creat per la natura, sense necessitat d'un artífex per construir-lo, i que l'acte de creació, que segons diu no pot realitzar-se sense l'habilitat divina, és tan fàcil que aquesta naturalesa crearà, està creant i ha creat mons sense nombre. Per contra, ell no pot veure com la natura pot aconseguir tot això sense l'ajuda d'alguna intel·ligència. La cosmologia és la branca del coneixement que tracta amb l'origen de la naturalesa i de l'univers. Les teories dels cosmòlegs tendeixen a estar influenciades per les coses que aquests creuen des d'un principi. Els filòsofs epicuris creien que l'univers era etern i infinit, de manera que no hi havia necessitat d'explicar els seus orígens. Lucreci, un poeta epicuri, va argumentar d'aquesta manera: per tant, la naturalesa de l'espai i l'extensió de les profunditats és tan gran que ni els llampecs brillants poden travessar-la en el seu curs, tot i que llisquen cap endavant al llarg d'inacabables extensions de temps. Ni poden per tots els seus viatges fer el seu viatge d'anada i tornada. Tan àmpliament s'estén la gran reserva d'espai en l'univers al seu voltant, sense límit en totes les direccions. Donada la creença epicúria que hi ha espai sense fi i una eternitat per treballar, hi havia temps de sobres. Els cristians també tenen una sèrie de creences basades en el relat bíblic de la creació. Al principi, Déu va crear el cel i la terra. Com sabem que el cel referit aquí és la resta de l'univers i no només un sistema solar o l'atmosfera? La Bíblia fa servir la paraula hebrea shamayim, traduïda com cel, de manera una mica ambigua. Podria significar qualsevol cosa, des del firmament al cel fins a l'estatge de Déu. La Bíblia no és ambigua sobre el fet que Déu va fer tot. No només la Terra i les seves rodalies en l'espai. Aquest és un tema que impregna tota l'escriptura. Fins i tot en el Gènesi 1, les estrelles són esmentades específicament com a creació de Déu. Déu va fer els dos grans llumeners, un de més gran que governés el dia i un de més petit que governés la nit. I també va fer les estrelles. Així que, d'acord amb el relat bíblic, l'univers, i en particular el planeta Terra, no és etern. Va ser creat per un acte intencionat de Déu. Sí. La Terra i la resta de l'univers són el producte de l'acció de Déu. Déu crea la matèria. Déu manté la seva existència. Déu organitza la matèria en objectes inanimats, com els estels i els planetes, i finalment l'organitza per formar éssers vius. En el cas dels humans, Déu interactua directament amb la matèria, el pols del qual estan fets els humans. I d'una manera que fa que tothom estigui confús sobre com de vella és la Terra, la Bíblia presenta la creació finalitzada com madura. Adam no va ser creat com un òvul fecundat que acabaria convertint-se en un nadó. El jardí d'Eden no va començar amb roques estèrils i va evolucionar a un jardí.
Fins i tot l'univers és descrit tenint un sol, una lluna, planetes i estrelles, totes comportant-se de la mateixa manera que ho fan avui dia. Per al final de la setmana de la creació, la natura ja estava completament formada, semblant tenir més de 6 dies d'existència. Sembli el que sembli de vella, la Bíblia és clara en que l'univers té un punt inicial, com ho va expressar el rei David. Per la paraula del Senyor van ser fets el cel, i tot l'exèrcit d'ells per l'alè de la seva boca. Creure en un univers etern va ser popular per centenars d'anys i integral en el pensament de molts filòsofs que negaven la creació. No va ser fins al segle XX que aquesta creença va col·lapsar sota l'evidència recollida en el 1929 per Edwin Hubble i Milton Humason. L'evidència que van descobrir, la qual va destruir la teoria del fixisme, semblava innocent de primeres. Van observar una relació proporcional entre uns objectes distants a la Terra i el seu desplaçament al vermell. El desplaçament cap al vermell és habitualment comparat a l'efecte Doppler. L'efecte Doppler és el que causa que el so d'un tren o la sirena d'un camió de bombers vagi fent-se més agut a mesura que s'acosten i més greu quan s'allunya. Aquest efecte és causat per les ones de so, que es comprimeixen mentre la font del so s'acosta i s'estiren mentre s'allunya. Encara que l'efecte Doppler és una bona comparació, el desplaçament al vermell resulta d'una causa diferent. Mentre les ones de llum viatgen al llarg de l'espai, s'estiren a mesura que l'univers s'expandeix. Mentre les ones de llum es van estirant a ones més llargues, es van tornar vermelles, ja que la llum vermella té ones més llargues que els altres colors de la llum visible. Com més vells són un estel o una galàxia, més estirarà la seva llum a l'univers en expansió i més vermella semblarà. És a dir, com més vermella sigui la llum, més vella és la galàxia o estrella que origina la llum. El corriment a vermell mostra que l'univers no només s'està expandint, s'està expandint cada vegada més ràpid. I aquest descobriment finalment va recolzar la teoria de la relativitat general d'Albert Einstein. La implicació principal d'un univers en expansió és que aquesta expansió pot seguir-se en la seva inversa fins a un punt diminut que contingués l'univers complet. El terme Big Bang va començar com una descripció despectiva de la ràpida expansió d'aquesta singularitat per formar l'univers, però s'ha acabat acceptant com el nom de la teoria. La idea que l'univers comencés com un Big Bang, una singularitat, un esdeveniment irrepetible que va tenir lloc en el llunyà passat, va aixecar polseguera. Molts cosmòlegs que van assumir un univers fix i etern per raons filosòfiques troben pertorbadora la idea d'un univers amb començament. El problema filosòfic presentat pel Big Bang és el següent. Si l'univers té un principi, llavors, lògicament, té una causa. Això no és un problema per als creacionistes, és clar, però presenta un problema enorme per a aquells que diuen que l'univers és únicament el resultat de la casualitat i les lleis naturals. Aquells que lluiten amb el problema dels orígens tenen que escollir. És el Big Bang la causa incausada de tot el que veiem avui en l'univers, incloent la vida mateixa? O és Déu la causa intel·ligent de tot el que veiem? Invocar Déu com la causa intel·ligent provoca la pregunta de què va causar la seva existència. El Déu cristià no requereix una causa material per la mateixa raó que un univers etern se suposava que no requeria una causa. Déu transcendeix el temps, l'espai, la matèria i tota la natura. Atès que Déu és etern i no està restringit a les lleis que ell mateix va crear per mantenir l'univers físic, no requereix una causa. Així que, finalment, si l'univers no és etern, ha d'haver una causa incausada per a l'univers, ja sigui el Big Bang o alguna cosa com el Déu creador cristià. L'avantatge del Déu creador a l'hora d'explicar tota la naturalesa és que la mateixa naturalesa dona l'aparença d'haver estat dissenyada amb un propòsit, i això és el que les causes intel·ligents, com Déu, són conegudes per fer. Les causes no intel·ligents, com el Big Bang, no dissenyen coses amb un propòsit. El requeriment que l'univers tingui una causa incausada amplia l'àrea que la cosmologia del Big Bang i la visió bíblica tenen en comú. Si aquesta causa va ser Déu o el Big Bang mateix,
És la qüestió en què els materialistes i els teistes discrepen. Com moltes teories científiques, el Big Bang té els seus detractors entre els científics i altres estudiosos. Hi ha alguns problemes reals amb els que s'estan tenint dificultats. Aquests problemes poden abordar-se o poden portar finalment al col·lapse de la teoria i al seu reemplaçament per una nova teoria. Ja que la cosmologia del Big Bang es va fer tan popular, no hi ha hagut altres teories que hagin adquirit una àmplia acceptació. La major oposició al Big Bang no ha vingut de la ciència, sinó d'aquells que no se sentien còmodes amb ella per raons filosòfiques o teològiques. La cosmologia del Big Bang va ser fortament resistida inicialment per les seves profundes implicacions religioses. En lloc d'un univers etern, els cosmòlegs van haver de bregar amb un començament amb tot el que això implicava. Com l'escriptor britànic sobre l'astronomia i ciència, John Gilding, el va abordar. El major problema amb la teoria del Big Bang sobre l'origen de l'univers és filosòfic. Potser fins i tot teològic. Què hi havia abans del Big Bang? La millor manera de resoldre aquesta dificultat inicial és mitjançant un model en el qual l'univers s'expandeix des d'una singularitat, es torna a col·lapsar i repeteix el cicle indefinidament. D'altra banda, algunes persones religioses han vist el Big Bang com incompatible amb la seva teologia i han respost amb els seus propis reptes envers ell. Si el Big Bang es veu com la forma en què Déu va formar l'univers, la primera objecció desapareix. Però atribuir la creació de totes les coses a una causa purament material i anomenar-la el Big Bang és clarament incompatible amb el relat bíblic. La segona objecció està fonamentada en el període de temps involucrat. A l'extrapolar cap enrere amb els actuals graus d'expansió, el Big Bang, i per tant l'origen de l'univers, va ocórrer fa uns 12.000 i 16.000 milions d'anys. Si el Big Bang es veu com la forma en què Déu va formar l'univers, la primera objecció desapareix. Però atribuir la creació de totes les coses a una causa purament material i anomenar-la el Big Bang és clarament incompatible amb el relat bíblic. Per descomptat, podries dir que el Big Bang és simplement el mecanisme que va utilitzar Déu per crear l'univers? Hi ha alguns que, en la tradició jueu-cristiana, diuen exactament això. Aquells que mantenen aquest punt de vista sovint limiten la involucració directa de Déu al temps anterior al Big Bang, al Big Bang mateix, i fins 10 elevat, i fins i tot 10 elevat a la menys 72 segons després que comencés. Aquesta extremadament petita fracció d'un segon és el punt final teòric davant el qual és impossible desenvolupar cap coneixement, ja sigui empíric o teòric, sobre el que va passar exactament. En altres paraules, aquesta idea és bastant semblant a la del Déu dels buits. Sí. Un argument d'aquests bàsicament diu que les coses que no entenem deuen ser miracles fets per Déu. El problema és que, quan més entenem com funciona la natura, més petits són els buits en els quals fiquem a Déu. En general, els arguments relacionats al disseny de la natura són contraris als del Déu dels buits, perquè es basen en el que sabem sobre com funciona la natura i què requereix per crear dissenys intel·ligents, en lloc d'en el que no coneixem. En qualsevol cas, Déu treballant de forma indetectable no és com la Bíblia descriu el seu acte de creació. La Bíblia insta l'examen de la creació per veure la grandesa de Déu i apreciar el seu poder. L'Escriptura ens ajuda a veure l'acció de Déu en la història i en la naturalesa, i no ens diu que les seves accions siguin imperceptibles. Al contrari, ens insta a estudiar la seva creació per aprendre d'ell. Quan miro el cel que han creat les teves mans, la lluna i els estels que hi han posat, jo em dic, què és l'home? Per què te'n recordis? Què és un mortal perquè el tinguis present? Alguns han intentat reconciliar els bilions d'anys involucrats en la cosmologia del Big Bang i l'evolució darwinista fent servir aspectes de la teoria de la relativitat, especialment la dilatació del temps, per fer els dies de la creació més llargs que els 6 dies literals. La dilatació del temps, per exemple, canvia la percepció del temps basat en el punt de vista d'un. 6 dies podrien passar des de la perspectiva d'un ésser viatjant a la velocitat de la llum, mentre que en el mateix temps passarien 6 eons a la Terra. Aquesta idea és una versió de la teoria d'Iadat,
en la qual essencialment s'estableix que els dies descrits en Gènesi 1 i 2, Èxode 20, 11, Èxode 31, 17 i Hebreus 4, 4 són en realitat eons de temps i no dies històrics literals. Des de la perspectiva de la salvació, eons d'anys per l'univers és menys problemàtic que eons d'anys per a la vida. Si la vida és antiga i veiem un munt de criatures mortes preservades com a fòssils, sembla que fem a la mort part de l'univers, abans que el pecat entrés al món. Si hi havia mort abans del pecat, la mort ja no és una conseqüència del pecat. El perquè el perdó dels pecats salvaria els pecadors de la mort ja no està clar. La mort de Crist pels pecats dels homes seria incoherent. A més de les qüestions teològiques, hi ha moltes raons científiques per qüestionar-se si el Big Bang podria haver estat la causa primordial de tot. Tal com s'ha desenvolupat la cosmologia del Big Bang, els cosmòlegs han notat que les forces fonamentals en l'univers semblen estar equilibrades de forma molt delicada per fer el nostre univers apte per a la vida. La gravetat, per exemple, il·lustra l'afinació perfecta de les forces fonamentals en l'univers. La gravetat sembla tenir un valor específic. Si el Big Bang és el que ha causat que l'univers s'expandeixi des d'un punt de vista infinitíssimament petit a la mida massiva que observem avui, llavors el Bang va haver de ser exactament de la mida correcta en la relació a la gravetat. Si el Big Bang hagués estat ínfimament menys poderós, el Big Bang s'hauria convertit ràpidament en un Big Crunch al col·lapsar-se l'univers en si mateix. Si el Big Bang hagués estat una mica més gran, les partícules o la matèria s'havien escampat tan ràpid que mai s'haurien unit formant estrelles, planetes i galàxies. L'univers sembla estar expandint-se de manera uniforme sense una ràpida acceleració. L'explosió del Big Bang va tenir el nivell necessari de poder per causar aquesta expansió uniforme, una condició essencial per a la vida. L'energia necessària per a aquesta expansió contínua de l'univers sense desacceleració o inflació d'escapament és anomenada l'energia crítica. Però com de prop està l'energia del Big Bang d'aquesta energia crítica? Molt a prop. Els detalls de les equacions que ho expliquen són força complexos. Però, si agafes la diferència entre l'energia crítica necessària perquè el Big Bang produeixi el nostre fluid univers i l'energia de la densitat de la matèria, i la divideixes entre l'energia crítica, la resposta és gairebé incomprensiblement minúscula, 10 elevat a menys 60. Això és 1 entre 10, amb 60 zeros al darrere. Per visualitzar mentalment com de petita és la diferència, es requereixen marcs de referència que estan més enllà de la comprensió humana. Les matemàtiques són complexes, però intentem visualitzar la resposta igualment. Hi ha aproximadament 10 elevat a 50 àtoms a la Terra. Si tens 10 bilions de terres, un àtom de cada 10 bilions de terres representaria aquest 10 elevat a menys 60. Sigui com sigui que intentis comprendre aquest número, la coincidència entre l'energia necessària per a una expansió estable de l'univers i la quantitat de l'energia en el Big Bang és remarcable. La relació entre la gravetat i la força del Big Bang és només una de les moltíssimes remarcables relacions que han de ser certes perquè l'univers pugui suportar la vida. A la cosmologia del Big Bang, els materials dels que està feta la Terra van ser produïts en una fusió massiva de reactors que anomenem estrelles. Gran quantitat de factors estan involucrats en la creació de condicions perquè aquest tipus de reacció nuclear passi. La gravetat és un, altres factors inclouen la gran força nuclear i la feble força nuclear. La força nuclear forta evita que els nuclis dels àtoms es desfacin. La força nuclear feble està relacionada amb la força electroestàtica, amb la qual la gent estem familiaritzats. Cadascuna d'aquestes forces juguen un paper important en la creació d'àtoms més grans que l'únic protó trobat en l'hidrogen. Per originar elements essencials per a la vida en reaccions nuclears dins de les estrelles, és una cosa que les estrelles anomenades gegants vermelles són capaces de fer avui. Les condicions també han de ser remarcables.
Per exemple, donem-li una ullada a la seqüència d'esdeveniments que produeixen carboni i oxigen, dos dels elements òbviament més essencials per a la vida. Aquesta seqüència en particular comença amb l'heli, el qual té dos protons i dos neutrons en el seu nucli. La gravetat manté l'heli en les gegantes vermelles sota temperatures i pressions increïbles. Quan els àtoms d'heli impacten entre si sota calor i pressió intensos, poden fer-ho amb la quantitat correcta d'energia perquè els dos àtoms es fusionin. Quan es fusionen, formen beril·li buit, un isòtop inestable que existeix només una fracció d'una milió bilionèsima part d'un segon. Si un altre àtom d'heli impacta amb el beril·li buit en aquesta petita fracció de temps, es forma un àtom estable de carboni 12. Si el procés continua, un altre àtom d'heli impacta amb el carboni 12 per produir oxigen 16. El que porta a una pregunta interessant: per què no tot el carboni 12 es converteix en oxigen 16? I per què l'oxigen 16 no impacta amb un altre àtom d'heli per formar neó-20? Què evita que la reacció de fusió tan necessària per omplir l'univers de carboni i oxigen continuï il·limitadament? La resposta rau en més constants fonamentals que requereixen encara més afinació remarcable. Aquestes constants fonamentals inclouen les ja esmentades, les fortes i febles forces electronuclears, així com altres factors de ressonància nuclear. Considerant la tremenda improbabilitat que un d'aquests factors estigui inclòs, deixant de banda tots ells, es fa clar que, fins i tot si l'univers existís per un període de temps molt llarg i estigués proveït dels materials necessaris per a la creació, inclòs el carboni i l'oxigen, i altres àtoms necessaris per formar éssers vius, encara hi ha una forta evidència que l'univers en si mateix estigués dissenyat. Així que, d'acord amb la cosmologia del Big Bang, l'univers en què vivim existeix gràcies a una sèrie de circumstàncies increïblement improbables, combinades per a un propòsit específic. Això suggereix la guia de la mà d'una intel·ligència. Stephen Hopkins ho exposa d'aquesta manera. Dos conjunts de nombres molt precisos semblen suggerir una sort increïble o una causa intel·ligent. El primer conjunt tracta amb constants com la força de la gravetat, o la força que manté units els àtoms que han de ser correctes perquè l'univers sigui capaç de mantenir les condicions on podria existir la vida. El segon conjunt de constants té a veure amb la producció d'elements i altres factors que serien necessaris per passar d'una creació inicial del Big Bang al tipus d'univers que té elements com el carboni en quantitats suficients perquè existeixi la vida. En ambdós conjunts de constants, algunes de les quals se superposen, sembla que es requereix una precisió extrema. Llavors, què significa això? Per a aquells que rebutgen la idea d'un Déu que interactuï amb la creació de forma activa, un Déu que intervé en el curs de la història i que possiblement interactua amb individus, s'ha de trobar una explicació alternativa. Quan la cosmologia del Big Bang es va proposar, Arthur Eddington, les observacions del qual envers la segona llei de la termodinàmica recolzaven la cosmologia del Big Bang, estava profundament pertorbat sobre les implicacions que podria tenir. Filosòficament, la noció d'un començament de l'ordre actual de la natura em repugna. Simplement estic afirmant el dilema a què ens condueix la nostra concepció fonamental actual de la llei física. No veig guerra al voltant d'això, però sí el veig en què els desenvolupaments futurs de la ciència trobaran una fuita que no puc predir. El dilema és aquest. A l'examinar el nostre entorn, trobem que està lluny d'una concurrència fortuita d'àtoms. La imatge del món, tal com apareix en les teories físiques existents, mostra els arranjaments dels elements individuals pels quals les probabilitats són multimilionàries davant d'un origen per casualitat. A alguns els agradaria anomenar a aquesta informació no aleatòria de propòsit o disseny del món. Eddington va escriure aquestes paraules abans d'entendre l'afinació exacta que és evident avui dia. Això enfatitza que, fins i tot sense utilitzar la remarcable afinació exacta de l'univers, dues coses requereixen explicació: l'origen de l'univers i la seva improbable adaptació per a la vida. Alguns han recorregut a l'atzar per explicar l'adaptació del cosmos per a la vida. Una manera de fer això és apel·lar als múltiples universos contemporanis al nostre o al llarg del temps, ja que l'univers s'expandeix i es col·lapsa en cicles repetitius, canviant cada un d'ells les forces fonamentals fins que, al llarg de l'eternitat, l'univers ocupat per éssers vius sigui inevitable.
Aquesta idea del multivers va més enllà de la ciència empírica, perquè en cas d'existir altres universos, són independents del nostre i no es poden estudiar de cap manera utilitzant dades empíriques. Apel·lar als infinits universos no observables és essencialment apel·lar al desconegut. A més, la teoria del multivers falla en abordar la pregunta de l'inici de l'univers o dels múltiples universos que involucra. De fet, aquesta especulació fa el problema de l'origen de les coses encara més profund i requereix d'una explicació, no només per un, sinó per a molts universos. Una altra manera de tractar amb el fet que l'univers sembla estar fet per a l'existència d'éssers vius involucra el principi antròpic feble. En essència, aquest principi estableix que les remarcables coincidències que subjecten la vida evident en l'univers són, de fet, esperables. Al cap i a la fi, el fet que estiguin aquí per observar-les ens diu que han d'existir. Aquest debat ha estat examinat i trobat atractiu. Possiblement, la refutació més entretinguda involucra una analogia ideada per John Leslie. Ell examina la reacció d'un home que acabava de sobreviure a un escamot d'afusellament. D'una banda, la víctima de l'execució no hauria d'estar sorpresa en absolut pel fet d'estar viu. Pot observar que tot l'escamot d'afusellament ha fallat. Però d'una altra banda, seguiria sent sorprenent per a ell que haguessin estat fallits tots els trets. En altres paraules, el principi antròpic feble falla no perquè existim i puguem observar les coincidències que permeten la nostra existència, sinó pel fet que l'univers estigui tan perfectament equilibrat per permetre la nostra existència, la qual cosa, donades les essencialment il·limitades alternatives, és genuïnament inesperat. Com hem vist, la cosmologia del Big Bang incorpora una gran consistència amb el punt de vista bíblic de la creació. Mostra que la història de l'univers no és infinita i que, per tant, requereix d'una explicació, una causa. És en els detalls del temps i el procés que la tensió pugui ser evident entre aquest model científic i la teologia de la creació basada en l'escriptura. Per alguns, hi ha prou amb tenir un acord general entre la Bíblia, posant a Déu com a causa de l'univers, i la cosmologia del Big Bang, mostrant la necessitat d'una causa. Per a aquells que prenen una interpretació més literal de la vida, l'evidència del Big Bang en el llunyà passat pot ser anàleg als anells de l'arbre de la vida. Quan Déu va crear els arbres, la seva grandària madura va implicar una història de desenvolupament. Fins i tot si hagués creat una llavor, probablement hauria implicat una història que hagués evolucionat en una planta adulta amb flors productores de llavors. Assumint que l'arbre de la vida tingués llavors, què revelaria sobre la història un examen dels anells de l'arbre? Només el fet de tenir anells anuals suggereix que l'arbre tenia certa edat en anys, la qual cosa, si va ser creat en el tercer dia, no podia ser. Alguns podrien argumentar que Déu hauria enganyat Adam si hi havia anells de l'arbre de la vida, però de quina altra manera podria crear Déu un arbre madur? Al costat d'un raonament similar, si Déu va crear l'univers i els universos tenen una història implícita del seu desenvolupament natural, com podrien les diferències determinar entre un univers creat en un passat recent establert per la vida i un univers creat en el llunyà passat que va haver de madurar fins al punt en què la vida pogués existir? Si la ciència consisteix a estudiar fenòmens naturals que es repeteixen i pots estudiar-los fent experiments, llavors, una singularitat, un esdeveniment que només pogués passar una vegada, no pot ser ben estudiat per la ciència. Això fa tant a la singularitat del Big Bang com al de la creació, difícils d'abordar fent servir les aproximacions científiques convencionals. De qualsevol manera, la ciència pot donar algunes idees sobre com un esdeveniment va ocórrer. Si l'univers no és etern i arriba a l'existència, la raó i l'observació ens diu que va ser causat per alguna cosa. Els cristians ja tenen una explicació en la Bíblia sobre quina és la causa de l'univers. El Déu creador, que és etern i transcendeix la natura. Al llarg de més de dos mil·lennis, des que van sorgir les proclamacions confiades dels filòsofs epicuris grecs i romans sobre la naturalesa del cosmos i la irrellevància dels déus, no han estat recolzades per la investigació sobre l'univers que hem fet els humans. A mesura que es comprèn més l'univers respecte a la cosmologia del Big Bang, més elegant i més sembla dirigit cap al disseny.
Finalment, s'hagi creat fa 6.000 anys o fa 13,7 bilions d'anys, el fet que l'univers té una edat aparent basada en algunes observacions no és sorprenent. Igualment sorprenent és l'aparent mà de Déu a l'hora d'establir les constants físiques que impressionen els cosmòlegs de manera que, finalment, el cel declari la glòria de Déu i el firmament mostri l'obra de la seva mà.